Vinga, va, tenim feina per aquí. Aquesta taula potser és d'aquí, aquí. No. Aquí? Aquí s'ha dit. Que no està bé. No fer cas, per favor. Esteu marejant. Vinga, va, deixem aquí i no discutim més. Mira aquests tossos, eh? Això és igual, jo ara no serà ni si em vulgui. Vinga, va, ens veiem, que avui és un dia especial. Va, què, per fer-ho a Lucy Galó? Ja és Santi Mariner. No és una cosa guapa, si no, això. Però la Lucy Galó és una actriu de primera. M'encantaria que em signessin un autògraf. Va, no facis el fill. Què passa? Jo porto el meu carnet d'autògrafs allà on sigui. Pots demanar un autògraf per mi, és que no m'atreviré. Sí, esclar. Què, xerra meca? No! Llavors comprar els camerinos, que ja estan a punt d'arribar els actors. Sí, ja, jo no sóc el teu minyona. Som aquí per fer una edició del vídeo. Exacte, el 3D i els efectes especials. Esteu aquí de becaris. I heu de fer tot el que us dic. És un abús. Ho sento, nois, són ordres de dalt. Buf! Hola, bon dia. Ah, hola, bon dia. Ets el director de càsting? No, sóc el secretari. Què volies? Vim per l'anunci de salxitxes. Ah, sí? No, em sona. Tinc la teva foto? No, però em podeu fer una prova? Som molt fotogènica. Ho sento, per l'anunci d'avui ja tenim tots els actors. Ah, però si algú es posa mal... Ai, ja m'haurien dit. Deixa'm fer una prova, per favor. Sí, sí, en Biplin. Parla amb la directora del càsting quan arribi. Si no, els pots esperar aquí, tu mateixa. Gràcies, de debò. Hola, vens per l'anunci? Sí, ets de càsting? No, sóc del càmera. No penses rodar amb això de ratlles, no? Per què? De cap manera. Les ratlles de la càmera surten fatal. De veritat? Ja t'estàs buscant una altra cosa. Entesos? Santi Mariner! Ai, hola, com va? Uf, no puc creure. Deu fer molt de temps que no ens veiem, oi? No, no, no és això. Doncs ara no recordo on ens hem vist. Uf, jo tenia més diner a l'horitzó, la casa al revés... Ah, hem coincidit amb els rodatges. Ja deia jo que em sonaves. No, no, no és això. Uf, no puc creure trobar-te aquí. No sé ni com he pogut venir. Estic fet pols. Però si són les 9 del matí. Ja, és que vinc directe de l'aeroport. Estic rodant a París, saps? Ah, sí? I porto roba de recanvi? Roba de recanvi? Esclar, per què? Ui, hola, bon dia. Aquí no sé quan està, que anem a rodar. Perdona, i la roda de premsa? Per la pel·li de terror. Sí, hola, sóc en Santi Mariner. Montserracó. Sí, molt bé, jo sóc la directora de càsting. Ah, sí? Voldria parlar amb tu. Sí, sí, després. Arribem als camarins, sisplau. És que t'he de comentar una cosa. Després, després. La roda de premsa farà l'altra sala. Perdona, i els camarins, sisplau? Acompanyeu-me, si m'hi cul. Som aquí a darrere. Merci. Res. Hola, Neus. Porto les salxiques del meu client. Anem una mica justos, no? Anem a altres actors. Sí, sí, però hem de parlar de l'anunci, que el meu client ha demanat un canvi. Però si estem acceptats per canviar-ho, Miquel. Només és un detall, però queda molt millor. A veure, digues. Mira, me veu l'autobre cap aquí. On la vols, cap allà? Al final no serà la nena qui es mengi totes les salxiques, val? Ah, no, però si aquesta era la gràcia. No, no, se les menjarà un gos. Un què? Un gos? No, per favor. És un gos moltíssim que viu a dalt. Tira les toies. Si no hi ha un gos, he d'escollir jo, que és la meva feina, no? Bé imposat. Comencem bé. I què fem amb la nena? Doncs la nena igual, però a l'últim moment el gos li roba les salxitxes i la nena el persegueix. Hola, bon dia. Sóc el senyor Gatius. Bon dia, senyora Arius. Jo sóc la senyora Vital. Gatius, et dic Gatius, nena. I li dic senyora Vital. Em sembla que no ens coneixem. Ah, doncs disculpi, senyora Vital. És l'amo de tot, no. Ella és la directora del càsting d'aquest estudi. Mira que bé, però jo m'he d'entendre tu, que per això t'ha contratat la casa dels salxitxes. Doncs sí, sóc un familiar. On és aquest gos tan bufó? Al cotxe, no el portaré fins que hagi vist el camerino. Un camerino, per un gos. No és un gos qualsevol, per cert, és vegetarià, eh? Com que vegetarià? Però si t'ha de menjar les salxitxes. Doncs no se les menjarà, ja t'ho dic ara. A veure, senyor Arius... Gatius, home, el baba ho menja pomes per tenir la pell brillant, pastanades per a la vista i prunes per a la digestió. Però si s'ha compromès a fer una anunci de salxitxes, senyor, què dius? Cap problema, disfressar unes pastanades de salxitxes. Unes pastanagues? Esclar, una mica d'imaginació, no? Això complicarà molt, no tenim temps de fer treballs manuals. Aquest és el teu problema, jo vaig escollir el cabell. Genial, et felicito, molt bona idea de gos. Carles, em ve de seguida un becari a comprar unes pastanagues que siguin petites i primes, val? Gràcies. Però per què les ha de tenir de sobre aquest gos inútil? Perquè el senyor Coganius és el gent de fabricant de salxitxes.
Bingo, a mi la cara és fer les salsitxes de gos. Uf, és tardíssim. Fas passar els actors? Sí, gràcies. Bon dia, te toca un per l'anunci? Ui, hola, bon dia. Sí, mira, aquest és el guió. Gràcies. Ah, per cert, hauries de dir als actors que mai es presentin vestits de ratlles. Ui, espera, que em sona el mòbil. Sí, hola. D'acord, al mòbil. Bon dia. Bon dia. Ja us ho han explicat, oi? Sí. Es tracta de dir la frase, sabem el que vols, amb diferents intencions. D'acord. Podeu bellugar la taula cap allà, sisplau? Una mica més, però, us heu passat. Una mica més cap a la dreta. No m'agrada, poseu-la més cap endavant. Val, aquí. Sí, perfecte. Au, qui comença? Jo mateix. Endavant. Sabem el que vols. Molt bé, següent. Sabem el que vols. Perfecte, no pareu. Sabem el que vols. Sabem el que vols. D'acord, molt bé. Sabem el que vols. Molt bé, següent. Sabem el que vols. Perfecte, ara tots junts. Sabem el que vols. Una altra més. Sabem el que vols. Una més. Sabem el que vols. Molt bé, nois, això ja ho tenim. Ara heu de treure les salsitxes dels paquets i posar-les dins de la safata. Amb quina intenció? Doncs ara, les disposem en un cercle. Primer fem una prova i després decidim. Preparats? Preparats. Uf, com rellisca. Això s'enganxa. Es desfan només tocar-les. Nois, vigileu amb els comentaris que això ho veurà el fabricant. Jo no les toco més, aquestes salsitxes. Amb això no es pot fer res, tu. De què estan fetes? Ves a saber. Avui en dia no sabem el que mengem. Jo no puc fer miracles. Carles, envia un becari a comprar frankfurts al bar de la cantonada. No, però no és trampa agafar salsitxes d'una altra marca? Les fan molt bones, dino allà cada dia. La publicitat és així. Nois, 10 minuts de descans fins que portin els frankfurts, val? Fins ara. Vinga, va, ràpid, que anem com tortugues. Ajuda una mica el que té. Però això no serà la pell de pell. Ja, no, que la sala que serà un pell de pell. Sí, la sala que serà un pell de pell. Uf, serà un pell. Això encarregat els frankfurts. Això ja hauria d'estar fet. Tranquil·la, que no som esclaus. Treballem molt i ens poguem una misèria. Mira, jo no vull que em facin fora, saps? És clar, per això s'abusa. Hauríem de trobar la manera perquè ens trobin el sou. No som distrites. Bon dia. Lucy Galán. Busco una roba, directora de la pel·lícula. Pots fer-me un autògraf, sisplau? És per aquí la roba de premsa, oi? Sí, va ser còmode. És que si no menjo alguna cosa, em desmallo. Què són això? Salsitxes? Si vols et veig unes tapes, si vols. Sublim, m'encanten les tapes. Ai, la llum no és gaire càlida, oi? Si vols et pots posar un pic de color d'ombra. Tens, que tens la cara. Espera, fem una prova de càmera, poder. Gràcies, vida. No sé, té un gust una mica... Sembla de plàstic. És la pitjor salsitxa que menges mal. Si no fos que estic molta gana, la llançaria a les escombraries. Quina marca és? Pot mig? No m'ho puc creure! Salsitxes pot mig! Unes salsitxes fastigoses, amb un nom que fa pena. Ho sento, no puc. Perdonita, vaig ara mateix a tirar l'ova. Aquí, oi? Sí. Ho has filmat? Esborreu ràpid! Esborreu, vaig a la vida. Estem pensant el mateix que jo, no? És clar, ara sí que s'apujarà el sou.
No entenc. Posarem aquest vídeo a les xarxes socials, al YouTube, a l'Instagram, al TikTok, i ja sabeu el que podrà passar, no? Uala, algú s'hi haurà encarregant el marca per mig. Filmat aquí, als nostres estudis. I Portmix li posarà una mala cara a la nostra empresa. Estaria genial perquè ens tractaria molt bé. Però els clients ja no se'n fiarien. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, ¿es la nena con la mesa de salchichas? No, no, la rueda de prensa, por favor. Es aquí, es aquí. Y al director. Ahora vi ya. ¿Cudo el seguro? Sí, sí, entonces. Tinc gana. Vine, seu aquí, Júlia. Són salchichas. No les toquis, és caca. No és caca, són salchichas. Vine aquí de seguida. Ecs, estan podrides. Estigues quieta, vols? Són dits tallats. Ai, no diguis bestieses, per favor. Doncs ho dius que és caca i no és caca. M'enfadaré, eh? Ara els faré ballar. Mira. No hi ha qui t'aguanti. És l'última pel·lícula que fas. T'ho juro. Mira, semblen cucs. Hola, ja sou aquí? Hola, Tomàs. Bon dia, Tomàs. No hi diu ningú. Sí, agafa que han passat pel·lícules de Lucía Santí. Ja són aquí. Tomàs, mira què faig amb els dits dels morts. A veure? Cagant! Ets diabòlica! Senyor Roda, per favor. Abans me n'he menjat un. Ah, sí? Això és antropofàgia, doncs. Antropaté, eh? Vol dir canibalisme. Soc caníbal, mira, mira. És insuportable, li han mirat el cervell. Vostè no se'n dona que té una filla molt especial. Una cosa és fer una pel·lícula de terror i una altra és fer creure a la nena que és terrorífica. És una nena molt sensible i necessita que li facin cas. M'entén. Jo li fas cas quan es comporta normalment. Es comporta així només per cridar l'atenció. Només es tracta de jugar amb ella, home. Està aquí la cosa de premsa? Sí, sí, passeu. Uf, quin embolic. Bastó de cabotet. L'altra sala està plena d'aigua. Però aquí no fan anunci de salchicha. No, no, crec que s'han equivocat. Júlia, surt d'aquí sota. Deixi-la, per favor. Ara m'encarrego jo. No vull que faci aquí una venda experimenta. Ho fa perquè vostè és al davant. Vol dir? Que si marxa et deixarà fer el burro. Faci'm cas. Segon zombi. Mira, mira, molt bé, cap aquí. Els pròxims diferents vols, gràcies. Girar-me a poc a poc. Coses no llarges, enllà. Vale, d'acord, ara em deixa descansar. Vinga, ja podeu fer-me preguntes. Què significa el títol Crits de cristall? Li va costar molt, però una nena per aquest paper. Perquè només fa pel·lícules de terror. Si sembla una mossada, és que t'agrada fer aquí. És veritat que té la casa plena d'esquelets? A veure, no puc respondre a tot de l'home. Són els esquelets de la família. Júlia, estic parlant jo. Els guarda tots. És cert, senyor Roda? És cert, senyor. Sí que és veritat. Mireu, aquesta caixa està plena de dits. No fa gràcia, Júlia, em sents? Els talla trossets, jo ho he vist. Ja està bé, que t'aguanti el teu pa. Jo ho he vist. Jo ho he vist, jo ho he vist, jo ho he vist. Insuportable, la nena, no? És una vida tot això, oi? No ho sé, però és molt desagradable. En tot cas, aquestes declaracions faran vendre els diaris. Sí, ja ho crec. Està bé així? Em queda bé aquesta camisa? Sí. Em poso aquí? Sí. Quin personatge fas? Ets un paper de víctima? No, home, no. Mira, una cambrera. Amb brot està? No, estic treballant. Jo sí que tinc gana. Ves. Mira, ara sóc una pagesa. Però a veure, tots aquests papers són de la pel·lícula. Quina pel·lícula? Crits de cristall. Ah, és nova? No l'ha estrenada? Però tu qui ets? La Montse Racó. Ens prensa el teu bloquer. Per què? Jo ja ho tinc. I tu? Jo vaig cap a la redacció. Això no és una roda de premsa ni res. I les salchichas estan fastigoses. Aquesta és la meva camisa. Fa mitja hora que la busco. Ah, sí, és teva? Doncs s'assembla molt a la meva. Perdona, és la millor camisa. A més, a tu t'agraden. Doncs m'ha de confosar camarino. Sí, t'has confós, sí. Me l'has robat mentre em feia la dutxa. Que m'ha confós a camarino. Doncs me la tens de donar ja, perquè tinc una roda de premsa i estic fent tard. Quasi passat, ara te la torno. No, és que en aquesta camisa no tinc de tornar a París. Quasi, rodat.
On és el responsable? Qui és responsable? El meu camerino s'ha instal·lat un gos i està tot ple de pèls. El gos? El camerino! Aquests camerinos no són segurs, Lucy. No són segurs? A mi m'han robat la camisa. Veus? I a sobre la bossa del gos és un impresentable. Almenys té amo. S'ha menjat la meva crema hidratant. L'amo? No, el gos! És que com fa aquesta oloreta... Això, defensa l'ara. No, que jo no me la menjaria, eh? Es pensa que riu de mi amb poca vergonya? El gos? No, l'amo, que sembles ximple, Santi. Ai, sí, sí, perdó, perdó. A sobre m'ha arrossegat les sabates de vellut. L'amo? Ai, no, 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 ai, el gos. El gos, el gos, el gos del dimoni. Tu sí que ets el dimoni, has obert la porta i l'has deixat escapar. Perdona, però he obert la porta perquè feia una por de gos que no es podia ni respirar. Espera la camisa. Si no trobo el gos, m'ho pagaràs, em sents? És tu que m'has de pagar la crema i les sabates. El pot de crema ja estava buit i les sabates trencades. Ah, no me'l puc treure, cara dura, que ets un cara dura. Em queixaré al protector d'animals per maltractaments. Oh, oh, mentider! Et denunciaré, bruixa. Fots d'aquí, maleducat! Terminaré la teva carrera, primer vaig a buscar el gos. Però m'han dit que la roda de premsa es feia per aquí, Carles. Però Lucy, si ja s'han anat els periodistes. Fa estona. Com? I han fet la roda de premsa sense mi? Això és un desastre. Dona, però si m'ha dit el té qualsevol. I ara si em disculpes és que tenim un anunci de salsitxes per rodar. Encara no han acabat. Ens sortiran del pressupost. Es pot saber on són les càmeres dels actors? Qui ha sigut el llest que ha deixat el Frankfurt sobre la cadira? Ah, sí, són Frankfurt. Això ho ha portat al canvi del bar. Pues ha vingut un gos i s'ha menjat més de la meitat. Va, però si era el gos de l'anunci, se'ls havia de menjar igualment. Però resulta que l'he de firmar mentre se'ls menja, no sé si ho entens. A veure, un moment. Doncs mira, ha estat com un assaig pel gos. A veure, un moment. L'anunci de salxitxes és de Port Mix, no de Frankfurt del bar. Les salxitxes no es poden filmar. Però si hi ha una caixa sencera. Els espais són un fàstic. Uf, això està tot remenat, però si en casa no em queden. Dona igual, perquè per càmera es veuen fatal. A veure, maca, si tu no estàs filmant unes quantes salxitxes, dedica-te a una altra cosa. Mira, que no et posis així, per favor. Ja n'hi ha prou. Vull una altra càmera, Carlos, ara mateix. Segur que ho diu perquè sóc dona, masclista. Ho sento, Miquel, però aquest és el nostre cara, no tenim cap altre. Pues a mi ja m'he vist prou. No, espera, no ens posem així, sisplau. Per cert, heu de pagar la caixa de Frankfurt al bar. Sí, i què més? Se'ls ha menjat el gos de l'anunci, així que és cosa vostra. La fa de Sartre, oi? Doncs és cosa seva. Mira, Miquel, és el gos d'argent del fabricant de salsitxes, doncs ens ha de pagar ell. Ell ha deixat aquesta caixa perquè es les mengi un gos. Si vosaltres li doneu Frankfurt del bar, no és culpa seva. Va. Acaben de gravar aquest refonut anunci. Però Miquel, no sé com, si no trobo els actors, les salsitxes estan remenades, no ens queden Frankfurts i a més, el càmera ja se n'ha anat. Tot pel que ha fet? D'enredar la trocallera com un nen de 4 anys? I què farem ara? Què farem? Tu no sé, però jo plego. És un desastre, me'n vaig a casa. Home, però si un mal dia el té qualsevol. Doncs així demà serà un altre dia. I'm lost in my dreams, I'm lost in my dreams. I don't wanna wake up, I don't. Hey. I don't wanna wake up, 'cause I'm lost in my dreams, I'm lost in my dreams. I just wanna make up with me. I ja no vull ser més la pedra que s'espera. I ja no vull ser més el peix a la paix. Vaig deixar caure una làgrima en l'arena. Al final tot va de dalt, tu cuerpo alegria, ma. Érem com palmeres aguantant el temporal. Tots els pors que ens van buidar ens omplien de demà. Érem l'horitzó i les ganes que anés tot bé. Érem com vaixells de paper. I don't wanna wake up, 'cause I'm lost in my dreams, I'm lost in my dreams. I don't wanna wake up, I don't. No. Quién es responsable? Quién es responsable? Quién es responsable? Quién es responsable?
t'havia de demanar un canvi. Però si és massa tard per canviar, no sé. Només és un detall, perquè demà el millor. No, no, se les menjarà un gos. Un què? Un gos? No, per favor. És... Tinc gana. Tinc gana. Mira, seu aquí. Tinc gana. Tinc gana. Vine, seu aquí, Júlia. Tinc gana. Vine, seu aquí, Júlia. Sense... Quina cosa? Sí, sí, passeu. Està bé així? Em queda bé... Està bé així? Em queda bé aquesta camisa? Està bé així? Em queda bé aquesta camisa? Queda bé així? Em queda bé aquesta camisa? Sí, sí, sí. Està bé així? Em queda bé aquesta camisa? Sí, sí, sí. Ja n'hi ha prou. Vull una altra càmera, cabro, això ara mateix. Això ho diu perquè sóc... Ai, no. Fàstic. És la pitjor salsitxa que he menjat mai. Si no fos pel que estic morta de gana, te cansaria les escombraries. Tranquila, tranquila, que no se m'esclaves.